ciutat que l'any 1522 està sortint d'un autèntic malson. La ciutat esplendorosa i magnífica que trobàvem a l'edat mitjana i que havia estat a l'edat mitjana pràcticament havia desaparegut al llarg del segle XV. Era una ciutat que havia patit moltíssim, des de l'any 1400 aproximadament, en què comencen a arribar les primeres onades de pesta, fins a l'any 1500. Era una ciutat que havia perdut pràcticament bona part de la seva població i bona part de tota la seva economia. La Manresa del 1522 és una ciutat que ha perdut no només bona part dels seus habitants, sinó també bona part de la seva empenta econòmica. La causa d'aquesta davallada, d'aquest declive, el podem trobar bàsicament amb els episodis de pesta que s'anaven succeint periòdicament cada 10 o cada 15 anys al llarg de tot el segle XV i que ataca molt i molt a la població, però també a causa de la terrible guerra civil catalana que té lloc entre 1462 i 1472 i que fa que la ciutat ho passi molt malament. Hi ha notícies històriques que expliquen el cas d'exèrcits que es troben rondant per tota la comarca i que impedeixen que la ciutat s'abasteixi inclús d'aliments. Hi ha també possiblement referències a possibles destrosses que es fan a la séquia i que impliquen que la ciutat té i perd bona part de la riquesa que procedia de l'aigua i de la irrigació i tota la horta que envoltava la ciutat. És a dir, és una crisi que té tres components. Per una banda, la crisi demogràfica degut a la peste, per altra banda, la inseguretat que provoca la guerra i per altra banda, la crisi econòmica. Al 1522, tot just, la ciutat comença a remuntar. És una ciutat que ha perdut bona part dels seus habitants. Estem parlant de que a l'edat mitjana, a la seva època d'esplendor, cap al 1360-1370, podia tenir uns 8.000 habitants i que en aquests moments segurament només li queden uns 1.500. Els focs de Manresa, és a dir, el conjunt de cases que hi ha, segons els llibres de focs i els recomptes que es fan, parlen d'unes 300-320 cases. Això equival, com ja he explicat anteriorment, a uns 1.500-1.600 habitants, no gaire més. La ciutat que es troba a Sant Ignasi és doncs una ciutat que tot just acaba de passar-ho molt malament, però que tot just comença a remuntar, perquè precisament degut a aquesta pèrdua tan gran d'habitants que ha tingut, una de les coses que ha fet el Consell de la ciutat és fer enfranquiments. Aquests enfranquiments volia dir que s'ofereix la possibilitat a tots aquells ciutadans, a totes aquelles famílies de Catalunya que vulguin arribar a Manresa i vulguin viure a Manresa, la possibilitat d'establir-se a la ciutat i d'estar eximides de pagar impostos durant una bona temporada. Només hauran de pagar els impostos que impliqui la reparació de les muralles o, per exemple, el manteniment de la séquia. Tot això es torna i es comença a notar, de tal manera que cap al 1522 ja es nota que hi ha famílies que han anat arribant a poc, als manuals del Consell i als protocols notarials trobem cognoms nous i vol dir que la ciutat s'està repoblant, que comença a arribar gent nova i que comencen a notar-se ja aquestes noves activitats econòmiques que donaran impuls a la ciutat de l'època moderna. La ciutat del segle XVI és una ciutat que des de fora no haguéssim notat o haguéssim notat molt poques diferències. És una ciutat que continua envoltada per les seves muralles. El circuit de muralles construït entorn al 1360, és a dir, les muralles del segle XIV continuen en peus i continuen contenint i continuen acollint tot el conjunt de la població. Malgrat tot, les muralles no tenen ara una funció defensiva. La funció que tenen les muralles, bàsicament, és la d'anar contenint totes les epidèmies i aquests brots de pesta que comencen a arribar a la ciutat. És a dir, en el cas que es declari una pesta a la comarca o arreu de Catalunya, els portals de les muralles es tancaran i una de les missions que tenen els habitants d'aquests portals de les muralles és, a més de tenir-los tancats, controlar molt bé a tota la població que vol arribar dintre de la ciutat
veure si tenen símptomes d'estar malalts i sobretot assegurar-se que tots ells fan una quarantena a les afores de la ciutat abans d'entrar. La situació és especialment greu durant el 1480, durant el 1500 i especialment una onada un altre cop molt forta l'any 1508. Només hem de pensar que totes aquestes dones que acullen a Sant Ignasi, com és el cas de l'Àngela Seguí o com totes les íñigues, la majoria de les íñigues, han perdut bona part de la seva família amb aquesta onada del 1508. I en moltes ocasions són elles i algun germà seu, però poca gent més que queda de la família, els únics descendents que han quedat vius després de passar un episodi d'aquesta pesta. Llavors, una de les coses que tenim precisament és aquesta funció més de control de les epidèmies que no pas defensiva de les muralles. La situació arriba a ser tan greu, per exemple, l'any 1521 es prohibeix que ningú entri dintre de la ciutat, que tothom faci aquesta quarantena. És més, el Consell de la Ciutat ordena que si hi ha algú de dintre de la ciutat que ha mort en qualsevol altra població de l'entorn, que ni tan sols es pugui enterrar dintre de la ciutat i que ni tan sols els familiars tinguin dret a tenir els béns i a tenir les propietats que aquest difunt tenia fora de la ciutat i que es quedin fora i que s'enterrin amb el difunt a les afores de la ciutat i que ningú entri amb el més mínim símptoma d'epidèmia dintre de la ciutat. Llavors, el que sí tenim és que l'any 1522 sembla ser que l'epidèmia està per altres indrets de Catalunya i que aquí a Manresa dona peu a que ens relaxem una miqueta, la situació relaxa una miqueta, i és aquesta situació per la qual Sant Ignasi decideix posar rumb cap a Manresa perquè sap que aquí sí que el deixaran entrar i si va cap a Barcelona no. Respecte a la ciutat, què podem dir? És una ciutat que continua desenvolupant-se com a entorn al que són els seus turons principals. El seu turó emblema, que és el turó de la Seu, el Puig Cardener, continua tenint com a referència la Basílica de Santa Maria de la Seu. Estem parlant de l'antiga basílica gòtica que en aquests moments s'ha pogut acabar. S'ha pogut acabar però d'una manera molt senzilla, perquè la crisi econòmica no dona per acabar-la amb una gran portalada ni d'una manera magnífica. Senzillament s'han acabat de construir tots aquests trams de naus, se li ha fet una façana llisa i falta per construir encara el campanar. Però la crisi econòmica és massa severa com permetre una obra d'aquestes característiques i haurem d'esperar encara algunes dècades més per poder construir-la. Entorn al turó, tot l'entorn del turó del Puig Cardener s'ha buidat de cases. Al llarg de l'edat mitjana s'ha anat buidant de cases i ha quedat només el cementiri parroquial que ocupa aquest extrem del turó. Un altre dels turons importants de la ciutat és el turó del Puig Cardener. Aquí a l'edat mitjana, a partir del 1320, s'havia començat a aixecar el convent dels Carmelites, el convent del Carme. Continua sent un dels centres espirituals de referència dels ciutadans de Manresa. El convent del Carme té a tot el seu entorn tota una horta bastant important, que era regada amb un ramal de la séquia que entrava per aquesta zona d'aquí, que regava tot això, i continua sent, com ja dic, una de les fites més importants de referència de la ciutat. Entre el Puig Cardener i el Puig Mercadal trobem la majoria de la ciutat antiga, que continua mantenint-se. L'ànima de la ciutat antiga, entre el turó del Puig Cardener i el turó del Puig Mercadal, és la plaça de la ciutat, que es correspon aproximadament avui amb la plaça Major. Aquesta plaça de la ciutat no és com la veiem actualment. Entre altres coses perquè aquesta plaça de la ciutat tenia al mig de la plaça una illa de cases construïda i això ens divideix la plaça en dues parts. Amb la plaça de la ciutat pròpiament dita, que és la que trobaríem avui actualment davant de l'edifici de l'Ajuntament, que en aquells moments no hi era un casalot, el casalot del Batlle, de l'antic Batlle, però sí que trobaríem aquí la plaça Major, que és on se celebrava el mercat, i aquí trobaríem taules de peix, de carn, de vi i d'altres productes. I a l'altre costat de la illa de cases, una petita plaça que seria la confluència dels carrers Sobre Roca i del Carme i que era coneguda com la plaça dels Espaciers. Amb aquesta plaça també s'hi feia mercat i també hi havia taules. Segurament es tractava d'una plaça, tant la una com l'altra, de places porxades.
Les dues places estaven comunicades per dos carrers. El carrer de sota era el carrer de la Bosseria i el carrer de sobre el carrer de la Safraneria. Llavors, amb aquesta plaça hi arribaven els tres camins principals que sortien precisament d'aquí i que anaven en direcció a les tres principals ciutats amb les quals la ciutat tenia comunicació. Un era el carrer Sobre Roca, que era l'antic camí de Vic. L'altre era el carrer del Carme, que era l'antic camí de Cardona. I l'altre era el carrer de Santa Llúcia o del Forn Nou, que era l'antic camí de Barcelona i es prolongava pel Raval de les Escudines. Una de les coses interessants que tenim i que hem de pensar i és que la majoria dels ciutadans s'havien concentrat entorn a aquest sector d'aquí de la ciutat. Aquest i el carrer de Sant Miquel, que baixava fins a l'església de Sant Miquel. Aquest nucli d'aquí era on se centrava la major part de la població. Això no vol dir que no hi havia solars i cases enderrocades. Clar que hi havia solars i cases enderrocades, però es pot dir que aquest sentit, aquests carrers i aquesta zona d'aquí havia resistit a totes les onades de pesta negra i havia concentrat la major part de la població. Amb tot, hi havia carrers de caràcter secundari, com el carrer del Vals, que ja havien desaparegut en aquesta època, o, per exemple, tot l'entorn del carrer Pedregà, que en aquests moments estava pràcticament tot abandonat i que eren solars, i eren corrals, i eren cases totalment enrunades. Si continuàvem des de la plaça Major, baixaríem pel carrer Sant Miquel fins a l'església de Sant Miquel, i davant de l'església de Sant Miquel hi trobaríem la Plana. Era coneguda com la Plana de Sant Miquel. Aquest també era un lloc bastant important de la ciutat. També hi havia taules. Sabem de l'existència d'una carnisseria en aquest lloc i sabem de l'existència d'algunes taules de comerç. I d'aquí sortia també un altre dels carrers principals, que era el carrer de les Piques, que acollia també una bona part de la població. Fins aquí la part més antiga de la població que s'havia conservat. Ara bé, tot el raval que havia crescut al segle XIV pràcticament havia desaparegut. Tota la Vila Nova, tot el carrer Arbonès, tot el carrer Santa Maria, tot el carrer d'Òdena, en aquests moments era un paisatge totalment abandonat, no hi trobem cases, només apareixen alguns corrals, alguns solars, horts, molts camps, i era una zona que havia quedat totalment abandonada. En canvi, la nova població que anava arribant a Manresa s'anava assentant precisament aprofitant el camí d'Urgell, nous carrers, una zona que precisament a l'edat mitjana eren més camps i que ara semblava ser que era la preferida per la població per assentar-se. Era el carrer d'Urgell, era el carrer de la Mel, que apareix just en aquest moment, era la placeta de Valldaura, tot aquest raval, el carrer Barreres, tot aquest raval sembla que ara és la zona que els nous habitants de Manresa s'estimen més per poder habitar i per poder poblar. Un altre dels convents importants és el convent de Sant Domènec, el convent de predicadors. Sempre tenim present que tot l'entorn era famós perquè precisament hi tenia una horta molt, molt important, regat també pel torrent de predicadors que passava a les afores de la ciutat i per la séquia. El carrer del Born i el carrer Nou de Sant Miquel existien, però sí que és veritat que hi trobem moltes cases enderrocades i molts solars buits. Les afores de la ciutat. Aquestes afores de la ciutat havien quedat en bona mesura totalment despoblades. Si sortíem per la plaça Valldaura, tot l'antic raval del Cos, que era el camí que anava cap al Pont Nou, havia quedat totalment despoblat. Si observem tota aquesta zona d'aquí, a l'antic mapa del segle XIV trobaríem que era un raval important, que havia agafat molta importància, però en aquests moments el paisatge era un paisatge de camps, d'horts, de pallers, de femers. No hi trobaríem res, només trobaríem algun mas, com el mas del Sant Andreu, o bé algunes ruïnes del que podia quedar de l'antic convent de Valldaura en aquesta zona, però pràcticament eren tot camps i era un paisatge absolutament rural. El convent de predicadors quedava dintre de les muralles, però sí que és veritat que donava nom al torrent de predicadors, que passava tot just per fora de les muralles i que anava a parar al riu Cardener. Aquest sector de la ciutat tampoc li havia anat massa bé.
Un altre dels ravals que a l'edat mitjana estava molt poblat era tot el raval que hi havia a les afores de l'església del Carme. Tot aquest raval havia desaparegut. El mateix passava amb el carrer Hospital, que donava lloc a un raval i que ens aportava finalment a l'Hospital Superior, a l'Hospital de Sant Andreu. Aquest hospital quedava pràcticament ara mateix lluny de la ciutat i el que s'hi trobaríem seria a l'entorn un paisatge també ple de solars, de patis, de femers, però pràcticament no hi havia cases. L'hospital continuava funcionant. És més, segurament en aquests moments hi ha un indici per poder rehabilitar el sostre de l'hospital en aquests moments. Un altre dels elements importants era l'hospital inferior, el de Santa Llúcia. Juntament amb el superior continuava funcionant, però la crisi econòmica, una de les coses que havia fet era fer que el Consell de la ciutat havia donat la gestió de tots dos hospitals a la confraria dels Sants, de Tots Sants, precisament perquè pensava que era la millor gestió que podia fer d'aquests hospitals. El seu paper és molt important perquè és precisament en aquests indrets on molts dels viatgers que arriben de la ciutat aprofiten per fer la quarantena. L'Hospital de Santa Llúcia era un hospital, o hospital inferior, estava plenament en funcionament. Hi havia, sortint del portal de Santa Llúcia, hi havia un punterró i aquí trobaríem una placeta, hi trobaríem l'hospital, hi trobaríem l'església de Santa Llúcia, hi trobaríem un hostal al costat i donava peu a l'arrencada del camí que anava cap a Barcelona, que era el Raval de les Escudines. De tots els ravals que hi havia hagut a la ciutat a l'edat mitjana, només el de les Escudines sobrevivia. Era un raval ocupat principalment per població que es dedicava a feines de pagès. Era un raval que a poc anava recuperant algunes de les cases i que, sobretot, estava presidit a la part superior per la capella de Sant Andreu, que era d'origen més medieval i que encara es mantenia. Com a cosa característica, el que sí podem trobar és aquest torrent, que és el torrent de Miravilla, que baixava fins al riu Cardener i que havia estat objecte d'un aprofitament molt intensiu al llarg de l'edat mitjana, perquè era aquest torrent el que movia i que era aprofitat per totes les cuirateries que estaven instal·lades als peus de la muralla, aprofitant precisament el curs d'aigua d'aquest torrent. El seu curs és molt irregular, depenia moltíssim de les pluges, però sí que és veritat que es mantenia més o menys constant i servia precisament per netejar totes les pells i portar tots els desperdicis cap al riu. En aquell moment, estem parlant de l'any 1522, el negoci del cuir està molt a la baixa. Als protocols notarials el que trobem i de lo que es fa esment és que totes aquestes cuirateries, algunes d'elles funcionen, però moltes d'elles estan ja com molt decadents i sí que és cert que algunes estan enderrocades, algunes estan en desús, algunes estan tancades. Llavors, això el que ens indica bàsicament és que el negoci principal de la ciutat ja no és el cuir. I el que sí, de totes maneres, el torrent continuava aprofitant-se perquè el que sí hi ha al voltant d'aquest torrent són alguns dels molins més importants de la ciutat. Per exemple, el molí de les Fontetes, que era propietat del Consell de la Ciutat i que el tenia arrendat, el molí del Vals de Madrena, que també era propietat de la ciutat però que estava arrendat, i alguns de particulars, com per exemple aquest molí que ja estava al Cardener i que era el molí del Gorg dels Canonges, que pertanyia als Peguera i que també normalment estava arrendat. Aquests molins eren molins molt versàtils, captaven l'aigua i feien servir normalment una o diverses moles i llavors en ells es podia produir tot allò que necessitessin. Aigua, es podien moldre draps, es podien moldre farina, es feien servir de manera molt versàtil per tot el que es necessités. Una de les coses curioses, precisament, és l'entrada i sortida a les ciutats. La ciutat tenia diversos portals, com era el cas del portal de Galceran Andreu, que el teníem aquí, el portal de Santa Llúcia, el portal de Sobreroca, el portal del Carme, el de Sant Domènec,
el de Valldaura i el de la Tria, o de les Piques. Aquests portals donaven accés a aquests camins que ja hem comentat anteriorment, que eren el camí de Barcelona, el camí de Vic, el camí de Cardona, aquest que donava accés també a aquests camps, el camí d'Urgell, el camí de Lleida, amb el portal de Lleida, i el camí de les Piques, el portal de les Piques que donava accés al riu. Precisament un dels camins més importants era també el que sortia del portal de Galceran Andreu, que era el camí del Vals de Madrena. Aquest torrent acostumava a passar-se per un punterró del que tenim notícia i donava accés també a un camí que recorria tot el cingle d'aquí i que era conegut com el camí del Vals de Madrena. Aquest camí, hi ha moltes notícies de l'existència d'horts, de corrals, de pallers, a tot el seu entorn, amb un paisatge molt semblant al que podria ser ara mateix el paisatge que tenim més enllà de la cova de Sant Ignasi. Molt ben aprofitat, aprofitant els esglaons que feia tota la balsera i que estaven molt aprofitats i molt conreats. Aquest camí anava a parar a la zona de la Creu del Tort i s'unia amb el camí que venia de Barcelona i que entrava cap a la ciutat. Un dels elements més característics de la ciutat és la séquia. Era una construcció medieval i continuava funcionant i continuava entrant a la ciutat com havia fet sempre des del punt més alt. El punt més alt era l'espai que ocupa actualment la plaça Infants, als peus del Carme, i des d'allà ramificava pràcticament amb 3 ramals. Un dels ramals anava resseguint la muralla del Carme i era aprofitat per regar no només els horts dels carmelites, sinó bona part dels horts dels dominics, i anava finalment a desguassar, per dir-ho d'alguna manera, el torrent de predicadors. Un altre dels ramals entrava pel carrer del Carme i anava seguint cap al carrer del Rec i recollia l'aigua amb una pila que trobem documentada a la plaça de la ciutat. Des d'allà resseguia, seguint el pendent de la ciutat pel carrer de Sant Miquel, anava cap a la Plana i de la Plana sabent que continuava cap a les Piques i que hi havia, precisament d'aquí li ve el nom, una de les piques més importants de la ciutat. A la Plana també n'hi havia una, però aquí a les Piques també n'hi havia una altra. Un tercer ramal entrava per un aqüeducte i anava resseguint tota la muralla del carrer Joc de la Pilota, que era la muralla de Sobreroca i de Santa Llúcia, baixava pels drets i anava a parar, s'acumulava també amb una pica que hi havia a Santa Llúcia i anava a parar al torrent de Miravilla. Aquesta aigua no era una aigua que s'utilitzés per les cases, sinó que senzillament el que es feia era netejar, era una aigua que servia per netejar i servia per regar també tots els horts que hi havia dintre de la ciutat. Recordem que l'espai dintre d'una ciutat medieval i en aquest cas moderna no està totalment ocupat per les cases, sinó que hi ha moltíssims horts, hi ha moltíssims camps i més precisament en aquesta ciutat del 1522 que està ocupada per molt poques cases i que té moltíssim espai d'horta dintre del propi recinte de les muralles. Aquesta aigua, com ja dic, es feia servir per regar tots els horts i es feia també servir per abeure els animals i en última instància per netejar. L'aigua que es bevia dintre de la ciutat provenia de pous i provenia de cisternes recollides que recollien l'aigua de la pluja. Pel que fa a la ciutat i pel que fa a l'economia de la ciutat, hem de tenir present que si bé el negoci principal de la ciutat al llarg de l'edat mitjana, que era un dels negocis més importants, que era el del cuir, estava a la baixa, precisament aquest moment de crisi, que és el segle XV i aquesta remuntada que fa la ciutat a partir del segle XVI, com tot moment de crisi, és un moment en el qual la ciutat es reinventa. És un moment en el qual s'aprofita per incentivar i per posar en marxa noves activitats econòmiques. Aquests nous habitants enfranquits que arriben a la ciutat, molts d'ells són paraires, molts d'ells són sastres, molts d'ells són fabricants de draps, molts d'ells, els que tinguin més sort i t'hi facin més fortuna, acabaran esdevenint mercaders. Per tant,
Aquesta crisi, una de les coses que propicia precisament és el canvi d'aquest model econòmic basat en el cuir, i serà un model econòmic que cada vegada més estigui vinculat al tema del comerç, del tèxtil i dels draps i sobretot dels velers, que és una activitat que tot just comença a incentivar-se en aquest moment. Aquesta reformulació urbana que té la ciutat en aquest període, al llarg de tot el segle XV i que el veiem ja consolidat al 1522, té a veure també amb el nivell econòmic dels habitants de la ciutat. És a dir, hem fet esment a que tot el que és la part antiga de la ciutat, el nucli antic de la ciutat, entre el turó del Puig Cardener i el turó del Puig Mercadal s'havia mantingut. Hem de tenir present que tot aquest sector de la ciutat concentrava, per dir-ho d'alguna manera, els habitants amb un nivell econòmic possiblement més elevat de la ciutat i que, en canvi, tots aquells habitants amb menys recursos econòmics i amb activitats econòmiques potser no tan lucratives anaven ocupant tot aquest nou sector de la ciutat que podem dir que s'estava com rehabitant i s'estava com reocupant en aquests moments. Això és fàcil d'entendre si tenim present, per exemple, el cas conegut d'aquestes famílies de dones que acullen a Sant Ignasi. El cas, per exemple, de moltes d'elles venen de famílies de sastres que tenen cases, per exemple, al carrer Vilanova o al carrer Urgell o al carrer Barreres i que, a mesura que la prosperitat de la família anava sent més gran i a mesura que la família s'anava enriquint, a poc el que sí observem és que van arrendant aquestes cases i la família va comprant cases al carrer Sobreroca, per exemple, o al carrer del Carme o al carrer Sant Miquel o entorn a la plaça, i es van mudant cap al sector més alt de la ciutat. No és que puguem parlar d'una ciutat diferenciada econòmicament entre la part alta i la part baixa, però sí que és veritat que els ciutadans més benestants i amb més recursos econòmics ocupaven la zona, per dir-ho d'alguna manera, principal de la ciutat, que girava entorn a l'eix del carrer Sobreroca, de la plaça Major i del carrer Sant Miquel.